Aunque pueda parecer mentira, los científicos, las científicas, no somos la especie más sexy sobre la faz de la Tierra. Yo, de hecho, me reproduzco esporádicamente. Es decir, por esporas. Viladecans està totalment implicat en promoure la vocació científica i en promoure la ciència a la ciutat. De fet, la nova biblioteca central estarà bàsicament centrada en la innovació educativa i la ciència. I portem fent moltes activitats, volem portar la ciència al carrer, als espais públics, com ara estem fent rutes científiques, i el que hem volgut avui és presentar tot aquest conjunt d'iniciatives que fem per promoure la ciència a la nostra ciutat. Bueno, el projecte Ciència de Viladecans és un projecte de divulgació científica i per fomentar la cultura científica a la ciutat de Viladecans i sobretot per divulgar el que és el coneixement científic. La propera biblioteca que hi haurà a Viladecans, a Can Ginestar, doncs serà una biblioteca especialitzada sobretot en divulgació científica. Hi ha el projecte de Ciència al carrer, en el qual l'espai públic també és un lloc d'educació i d'aprenentatge de ciència. I amb aquest projecte de Ciència Viladecans el que farem és impulsar el coneixement científic, la divulgació científica a la ciutadania de Viladecans amb xerrades, conferències, activitats com les que avui fem aquí a Can Xic. Home, jo crec que la ciència ho és tot, no? La veritat és que jo, que vaig estudiar ciències físiques, doncs vaig a dir-te que des de petit el que em cridava més l'atenció d'això és que en aquest cas la física ens explicava moltes de les coses que passaven, no? Era el saber el perquè de les coses. Per tant, la ciència, encara que no siguem científics, encara que ens dediquem a una altra cosa, doncs ens envolta amb tot. I en el meu ram, doncs en la meteorologia, doncs encara més, no? Tot això que està passant, que si plou, que si no plou, les sequeres, tot això té la seva part científica darrere, els seus models meteorològics, la seva circulació i, per tant, tot té la seva explicació científica i, per tant, encara que no haguem estudiat o ens dediquem a una carrera científica, tothom, el que l'envolta el dia a dia, doncs està ple de ciència. La ciencia puede gustarte o no puede gustarte, entonces pues viene según la persona. Está bien darlo a conocer para que sepan que es, digamos, una rama que existe ahí y que les puede gustar, y entonces al darlo a conocer es una buena iniciativa para que al menos tengan esa opción, que sepan pues que existe todo este mundo de ciencia. Muy interesante, porque además de ser divulgativa es muy divertida y a los niños se les queda mejor, se ha reído un montón y seguro que algo siempre les queda. Fantástico desde la tierra. No se ve nada, el agua llega atenuada. Tengo que hacer algo pronto para poder quitarme el desasosiego. Me pongo a buscar agua desde la tierra y aunque mira no veo un peo. Un supersatélite es lo que yo quiero para ver por fin un espectro. Por debajo los datos los muestro a mi jefe, seguro que se queda muerto. Hay mucha agua en el espacio, no se puede percibir. ¡Que no! Para poder observarla de la tierra hay que salir.